L'Ajuntament de les Franqueses discrepa de les dues sentències que han donat la raó a dos conductors que van ser multats pel sistema de foto vermell. El consistori apunta que es tracta de resolucions contradictòries i ha lamentat que no hi hagi un criteri únic. Mostrar el nostre eh, desacord, també, do, amb aquestes sentències contradictòries. És a dir, uns jutjats diuen una cosa, uns altres diuen unes altres, i nosaltres pensem que això és, és erroni. En aquest sentit, l'equip de govern recorda que la gran majoria de sentències donen la raó al sistema. De fet, Marín ha avançat que aquest dijous s'han conegut dues sentències més en aquest sentit. Tenim, doncs, eh, 10 sentències, millor dit, 12 sentències, perquè aquest avui... Avui, dia, avui dijous eh, ens han donat dues més, que són favorables eh, a les tesis que mantenim des de l'Ajuntament, que, que el sistema és correcte, que el sistema està avalat, està avalat pel Centro Nacional de Metrologia de, del Ministeri de Parint del Ministeri d'Indústria i pensem que les coses s'han fet a eh, amb molta cura i ajustades a dret. El consistori lamenta que hi hagi, segons ells, sectors interessats en barrejar la realitat, perquè argumenten que el que s'està multant és que algú se salti semàfors en vermell i no els accessos de velocitat. No estem sancionant accessos de velocitat, no el que estem sancionant, torno a insistir, és el que un vehicle es salti al semàfor en vermell. I el que desitjaríem és que doncs, dels 750.000 cotxes que passen mensualment de promig no hi hagués cap sanció. Això voldria dir que no s'estarien saltant el semàfor en vermell. L'Ajuntament està estudiant com recórrer aquestes dues sentències desfavorables al sistema.